A les 7 del capvespre. I el Mallorca ha fet avui de matí el segon entrenament d'ençà de la derrota divendres al Corcón. El segon, a porta tancada. Aquestes són les úniques imatges que ha pogut captar la nostra càmera. Els jugadors sortint del camp de Sant Bibiloni, una vegada que ha acabat l'entrenament, i apropant-se per seguir el partit que avui migdia ha jugat el filial davant l'Hospitalet. Brandon, Raillo, Angelinho i Pol Roger n'han seguit els primers minuts. El conseller delegat, Maite Molango, era a Sant Bibiloni i ha conversat amb alguns jugadors. També hi han pogut veure el director esportiu, Javier Recio, parlant amb Adrià Dalmau.